Hola a tots, estem aquí al Rap and Rap, que avui hem sortit de la ràdio per trobar-nos amb en Marc, a.k.a. l'Armario, i amb en Xavi Mata, que el passat divendres 28 van treure la música urbana Són els pares, un mixtape format per 12 temes, amb col·laboracions com les de Lakov, Young Rovelló, Daura Mangara, Acros i moltes més. Sí? Per començar, la primera pregunta crec que és obligada. Què en penseu de la música urbana, o què creieu que és això que en diuen la música urbana? Xavi, comences tu? Bueno, lo de la música urbana, o sigui, si parlem del títol del mixtape, és un terme que jo he fet servir perquè jo entenia que s'estava mesclant molts estils, s'està mesclant música llatina amb el hip-hop, el rap, el reggaeton, i al final, per exemple, artistes com De La Fuente, és veritat que potser teníem problemes descrivint el que fan, però crec que a poc s'ha anat ha sigut una manera, a poc es diu un excés ara, i crec que banalitza una mica els orígens, que al final és les arrels que són hip-hop, afroamericans dels Estats Units, que van començar això, i crec que també s'ha patit perquè a Espanya el rap ha estat molt mal vist durant molts anys. Jo, per exemple, a mi a vegades em feia vergonya dir que era rapero quan era adolescent, perquè el rap d'aquí era wechi wechi wa, es veia així, i encara es veu, molta gent encara ho veu així, gent gran, i jo crec que per això també molta gent de cop deia no soy rapero, tal, música urbana, i ara jo vull trencar una mica el mite amb això, diguem-ho així. Sí, de fet, la portada i el títol ja és una mica una declaració d'intencions. Tu, Marc, com ho veus? Estàs d'acord amb en Xavi? Al final, això és un debat molt llarg i hi ha moltes preguntes i moltes qüestions. Podríem parlar 3 dies sobre què és la música urbana, no? Però jo crec que l'important és, sobretot avui en dia, què és la música, què està formant la música, no? Potser fa 20 anys, fa 15 anys sí que podíem parlar de la música urbana, definir-la amb uns marges molt més concrets, no? Però avui en dia, i pel simple fet de com han avançat els gèneres musicals, què és la música urbana? Què és? Ningú... És un, com tu dius, és un debat que no té resposta. Per tant... Xavi Mata diu que no. Que broma. Continuem. En Xavi ho coneixem més, per nosaltres els del Rap and Rap hi ha temes com Trapero Flauta o Peu Jot Plata que podríem dir que són himnes. Right Now està aquest top, ara ja també. I res, el que volíem parlar, el que volíem comentar una mica són els inicis de tu, Marc, que no els coneixem tant. Ens pots explicar una mica com vas començar amb això de la música, o de la música urbana, del rap o del que sigui, i els referents també una mica? Vale, aviam, realment en el món de la música jo porto molts anys, des que era petit doncs m'he anat formant amb guitarra, amb teoria musical, etc. Però mai he publicat res, sempre he tingut aquest neguit, no?, de treure coses, però realment és difícil trobar algú amb qui t'entenguis, trobar algú amb qui tu tinguis ganes de treure les coses, no? Llavors jo anava fent el meu camí... Perdó, et faig una pregunta. Com us vau conèixer i com va sorgir la idea de fer aquest àlbum? Pel Young Rovelló, no? Qui se'n recorda? Jo me'n recordo bé. Diuen que pel Young Rovelló. Sí. Jo me'n recordo bé. Aviam, les meves influències, com m'has preguntat, jo escolto, no íntegrament, però gairebé música americana. Val? No sóc molt partidari d'Amèrica, però sí de la música. I què passa? Que jo el panorama català el coneixia, però no en profunditat. Què passa? Que el Young Rovelló sí que... Bueno, jo el conec íntimament, és amic meu, de fa anys, i bueno, em va dir tinc un rapero que és el meu preferit en el panorama català, que li pega molt dur, que no sé què, que no sé quant, es diu Xavi Mata. I llavors vaig començar a mirar. Res, això va sorgir natural, no? Vam contactar amb el Xavi i li vam dir què una col·labo. I des de la col·labo amb el Young Rovelló, que bueno, jo tinc el home studio a casa, per tant van venir els dos a casa i a través d'aquí ja hem anat fent contacte, va sorgir la idea de crear primer un res, que no era ni un mixtape realment. Xavi, tens la mateixa versió? Ha dit alguna mentida? Sí, o sigui, no sé com vaig contactar amb el Rovelló, que jo no el coneixia, però vaig treure Domino, li va agradar, li vaig passar, o no sé si ho va escoltar ell, no me'n recordo. I li va agradar molt, i em va dir, l'Armario, vens a l'estudi, i així el vaig conèixer el Marc, i sí, jo
bueno, van fer la col·labo, que la vam arrastrar i arrastrar, per fi la vam treure i crec que va tenir bona rebuda i és una col·labo molt catxonda. Jo crec que tant el Marc com el Rovelló van fer no sé, algo original i va agradar poder afegir-m'hi. Ja estava a mitges, de fet. I després ella va fer com un drive, una carpeta tot de beats seus i realment jo pensava, hòstia, aquest m'agrada, doncs vaig pensar, potser faig un EP amb beats només seus i al final han sigut 12 temes, perquè l'últim, de fet t'ho vaig dir tu, l'últim el vaig fer fa poc, el d'Àngels va ser l'últim moment també, pum, saps? Vull dir que al final han sigut 12, anava a ser, ai, són 7, són 8, són 9, són 10. Perquè realment és que hi ha registres diferents. Hi ha el beat, el de Right Now, que és més com afrotrap, hi ha un que és més com de reggae, que ell toca la guitarra en el tema. Hi ha més així melòdic, una cançó així que surt més a lo Drake. Hi ha una mica de tot i joder, mola demostrar els registres d'un productor, saps? I jo mai ho havia fet, i jo mai havia treballat amb Està molt bé i crec que és una de les coses bones que té aquest treball, no? Que és molt versàtil, que hi ha diferents estils, diferents flows, diferents històries. A tu, Xavi, et volíem preguntar que, ja que tens una trajectòria, podríem dir, bastant llarga, vas començar fent rap, podríem dir, més polític, i ara els teus temes no són tan explícitament polítics. Com has viscut aquesta evolució? Jo he tingut moltes evolucions, Encara em diran que sóc un xaquetero, però clar, porto tants anys fent rap, tio, que jo vaig començar, de fet, polític sempre tenia línies polítiques, perquè mon pare és una persona extremadament política i n'he mamat molt, però... el gallo! De fet, jo al principi feia un rap més en plan horrorcore una mica, a vegades feia... M'amava molt en plan Eminem, en plan... Bueno, Big Pun, Miguel, aquest tipus de rap de multisíl·laba, però deia borrades que avui en dia, si les dic, em foten a la presó, les dones, tot. Vull dir... Ho feies per desfogar-te, no, una mica? No, per mi era... Jo no pensava en el que deia, jo deia coses superviolentes, però per rimar síl·labes. I clar, ara m'avergonyeixo una mica, però per exemple jo vaig tenir aquesta fase, després vaig tenir una fase, a poc vaig anar més cap a política, que Espanya va pagar fort amb los chicos del maíz i tot això, que tampoc vull entrar... Bueno, és igual. I sí, és veritat, vaig tenir una fase bastant pamfletària que, bueno, no me n'avergonyeixo, és una altra fase. I a poc, al final l'amor que sento és per la música, per crear, llavors... amb el temps et dones compte que jo vull fer música. Al final la política, molta gent estic segur que sentirà aquest mixtape i dirà que és molt política encara, però em vull desmarcar una mica de l'estil. Sempre hi haurà línies, sempre hi haurà conceptes, però no vull dir-te los reyes roben, vale. Saps? No vol dir que vulguis deixar una causa o que no creguis en això, però al final, joder, jo tinc l'amor a la música primer i no vull fer un pamfleto polític, diguem-ho així. Sí, de fet, al final la política, com la música, està present una mica a tot arreu i encara que no parlis explícitament de temes polítics, la política ja és allà, no? Vull dir que no... Sí, exacte. Continuant amb això i parlant una mica de procés de creació i de la música al final, us volíem preguntar, t'ho preguntem a tu, Marc, primer, quina por tens com a artista o com a productor a l'hora de produir, en el teu cas? Quina por tinc? Doncs que deixi de fer el que realment a mi m'agrada. M'explico. Si a vegades ens centrem molt en el que està pagant, en el que creiem que hem de fer, en el que estem escoltant a tot arreu, doncs perdem el punt de vista, no, de què és el que ens fa gaudir. Jo al cap i a la fi, doncs, moltes nits m'agrada estar sol davant de l'ordinador, amb el meu teclat, amb la meva guitarra, amb els meus altaveus, fent música, escoltant, enviant-li al Xavi, què et sembla, Xavi, que m'enviï lletres, escriure alguna lletra, enviar-li a no sé qui, i anar veient què passa. Més que dir, vaig a crear això, no, què passa, què creem. Això és la meva por és aquesta, no? El no fer això, el perdre aquest punt de vista. Sí, s'ha perdut bastant, no? Al final aquesta filosofia ara es fa com tot pensant en fer alguna cosa, en un producte, en vendre al final. I tu, Xavi, a la teva por a aquestes alçades, faig una mica de prèvia, nosaltres sempre hem cregut que ets un artista com molt transgressor, molt original. Bueno, ho hem dit a la ràdio i ho diem ara, vull dir, no és per quedar bé. I a un artista com tu, que aquesta originalitat és una de les teves bases, què et fa por com a artista? Home, una mica el que diu ell també. A vegades avui en dia sí que és veritat que potser tinc alguna línia a vegades que dic, hòstia, i això
Com reaccionar la gent? Sona malament? Hi ha línies que t'incomoden, potser, que dius, que després dius, quina reacció... No sé com dir-ho, que quin missatge que no sona a tu mateix. A vegades sí que m'ha passat que dic, això no sona a mi mateix. Potser he escrit alguna que em mola, tècnicament dic mola, però també dic que no sóc jo. I bueno, però al final la por realment és cremar-me, frustrar-me, que m'ha passat 1000 vegades i em seguirà passant, i no la por de deixar-ho un dia. No ho sé. Això, sobretot. Una pregunta que et volíem fer també relacionada amb això, que més o menys jo crec que ja has contestat. Creus que has estat infravalorat? Sí, molt. Jo t'ho dic així, això... Les poques coses que em faig el xulo a la vida... Els esports se'm donen fatal, per exemple, però jo crec que porto temps fent bona música, bon rap, intentant fer estils... Tampoc diré que invento la roda, però potser faig estils diversos o que es feien als Estats Units i aquí es feia el que es feia a Espanya. No sóc l'únic, evidentment, no vull dir que jo era l'únic, ni molt menys, evidentment. El que vull dir, però que sí, que home, és frustrant, a vegades veus penya que li va molt bé o li va bé mínimament o malviu, que jo només demanaria malviure, no? Una cosa és que dius, mira, és que jo tinc 10.000 visites en un vídeo i l'altre té 20.000 o l'altre té 50.000, però és que jo tinc 100 visites després de més de 10 anys fent música. Tinc 100 visites i l'altre en té 1.000, en té 2.000, fent un català tenen 100.000, i clar, dius, hi ha gent que dirà, és que ho fas en català. Dic, ja, però i aquest també ho fa en català. Jo crec que sí, i se'm donen fatal els esports i moltes coses a la vida, però jo crec que rap porto temps fent coses interessants, ni que sigui. Jo a vegades també dic, potser no t'agrada, però jo crec que està treballat, jo crec que es mereix un cert reconeixement, i al final no es vol ser ric o és que vull grupis, no és això, però si m'estàs dient que algú pot malviure de música i jo crec que aquesta persona ho fa com a mínim igual que jo o pitjor, penses, tio, per què jo no? I és el que deia, és que ho fa en català, i dic, aquest també ho fa en català. És que no fas amb estribillos en pegadizos, doncs mira aquest. És que no col·labores, o és que no et relaciones, i això, i això, i això. I hi ha moments que no trobes la resposta. I sé que al final hi haurà gent que diu, has de fer per tu, i banalitzes la música, però dius, tio, un reconeixement, els diners al final és poder viure, i poder fer concerts. Un reconeixement vol dir fer concerts, que és el que a mi m'agradaria. Poder fer concerts, poder... jo què sé, obrir-te i que la gent conegui la teva música, que sí. Molt bé, gràcies per la sinceritat, bàsicament. Una pregunta relacionada amb això que estàvem dient ara. Bueno, és una altra pregunta per tu, Xavi. Alguns dels teus temes, i aquest àlbum també en passa, podríem dir que són bastant paròdics, no? Que tiren bastant de la paròdia de, en aquest cas de la música urbana, dels clitxers de la música urbana, fardada, drogues, noies, diners, tal... creus que aquesta paròdia a vegades no s'ha entès massa? Bueno, en aquest treball sóc una mica, potser sí que potser tiro a crític a vegades amb coses així, o paròdia alguna, el Gucci Flow, però no... Haig d'admetre que el títol, última hora. Vull dir, ja estaven les cançons fetes i el títol va venir... Perquè, bueno, no sabia. Però la cosa és sí, pots dir paròdia, pots dir que faig cachondeo, no sé. Quina pregunta? Tirem la següent? No, perquè crec que ja l'has respost i a més molt bé, ha quedat clar. Que si tirem la paròdia, perdó? No, sí, que si creus que un dels factors potser que ha influït en què no se t'hagi valorat prou és que a vegades aquest humor o aquesta paròdia no s'ha acabat d'entendre. No, sí, vull contestar-ho, sí. Home, jo crec que a vegades també sí pot ser contraproduent en el sentit de que la gent no prengui en sèrio, es pensi que ets un cachondo, que fas el tonto, que no parles mai en sèrio. Em passa la vida normal també, perquè m'agrada molt la broma. De fet, una espineta que tinc és potser no haver fet, o encara estic a temps de fer un naca i fer música en cachondeo, saps? Totalment. I la comèdia també és algo que potser m'agradaria, en certa manera, escriure comèdia o tal, és una cosa que també sento que tinc pendent. De fet, m'agrada. Ostres, doncs, a veure, estarem atents. Una altra pregunta relacionada amb el mundillo, podríem dir una mica. Com veieu l'escena catalana? Realment, mira, com t'he dit abans, no? Jo no estava molt ficat en l'escena catalana, però cada dia més estic veient artistes que realment m'estan agradant, és a dir, totalment sincerament, són artistes que jo em posaria a la meva playlist, com li vaig dir al Xavi, no? La meva playlist exclusiva, on fins fa poc no entrava res en català, ni res en espanyol, ni res,
I jo estic veient una evolució real. Jo crec que aquesta nova dècada depara molta evolució, que no ens podem arribar a imaginar com acabarà aquest 2029, no ens podem arribar a imaginar quins estils de música es generaran, com es generaran, però això depèn de nosaltres, no? Depèn de la gent que fa música a l'escena, depèn de com treballem entre nosaltres i depèn de com ens portem entre tots, també. Sí, en general s'ha dit que és una escena bastant unida. No sé si ho pots relacionar amb això, creus que és una escena unida? Què en penses de l'escena catalana, Xavi? Bueno, unida en concret, jo crec que per Catalunya ser un lloc tan petit, molt unida, tampoc... Va per grups, però crec que passa tot arreu del món. Però és veritat que a vegades jo penso que li falta una mica més de companyerisme, cohesió, potser els que els hi va millor... És igual. L'escena catalana va bé, va cap a bé, vull dir, van sortint molts artistes que em dius fa molt pocs anys, cartells de totalment rap en català, gent fent diferents estils, que si trap, que si no sé què, que si tal, autotunes i merdes, no ho creuria mai. És veritat, potser hi ha artistes que no em posaria jo per sentir regularment, però que aprecio el producte que fan, bueno, l'art que fan i que trobo que està treballat. Hi ha discos, el debut del Dami, o el senyor que també fa discos de principi a fi, el nou mixtape de la Pound també crec que està més treballat. Vull dir, també, per això he fet també, a mi m'agrada fer projectes sencers, tio, amb cara i ulls, saps? Toma, un disco o un mixtape o tal, i crec que això també demostra fortalesa a l'escena, però segueix havent un problema que és d'inversió, d'estigma de la cultura, de la premsa, les entitats, que es doni facilitats per fer concerts, que es doni facilitats, facin entrevistes, que no ens tractin com bitxos raros de el trapero, oi, què és el trap? I què és el trap? I no sé què. No, tio, vull dir, tot el reste del món, en suahili, en croata, que escolto trap del Turquia, tio, que es considera una música sèria perquè és la que està pionera. I aquí a França ni parlem, que està aquí a 3 hores en cotxe. Vull dir que això és el que li falla, sobretot. Invertir, tio. Ja ho sabeu, feu cas en Xavi i invertiu. Bé, ara parlarem una mica més en concret de l'àlbum La música urbana són els pares, que podeu trobar al canal de YouTube de Xavi Mata. Com hem dit, és un àlbum molt divers, amb moltes músiques diferents. A mi, concretament, hi ha temes més personals, podríem dir, com Massa nits i Àngels, que m'han agradat molt. La meva pregunta és, us fa por despullar-vos fent música? Literalment no. Bueno, quan és estiu, doncs a vegades gravant. No, fa temps que intento ser més realista amb les lletres o ser més directe o més personal. No em fa por. Home, suposo que sempre hi ha certs límits personals que a vegades dic, hòstia, hauria de parlar d'això, no? Perquè a vegades involucres altra gent, sobretot això. Però jo crec que per escriure bé una lletra sempre has d'anar a lo personal, després ho pots exagerar, o inclús no té per què ser teu, pot ser un amic o algú que coneixes, però has d'intentar, per pintar una imatge millor, no dic que jo sempre ho faci bé, evidentment, però per pintar una bona imatge has d'anar una mica a lo personal, jo crec. Sí, al final suposo que si no parteixes d'una cosa personal és com molt difícil d'imaginar-t'ho, no? Abans comentàvem que és un àlbum molt divers també pel que fa a les produccions. Hi ha alguna base, algun beat que diguis, ostres, aquest m'ha quedat molt guapo i no m'ho esperava o m'ha agradat fer-lo? Hòstia, hi ha una base. Quin tema vas utilitzar? Daimao, crec? Aquella última que et vaig dir que estava a un mixtape d'un amic meu però que al final no va treure i que era per tu. Sí, la del baix? Sí. Daimao. Hi ha una base que és de Daimao, que és una base que poder vaig fer fa un any i mig. I he intentat descriure 4 cops sobre ella, perquè és una base que em flipa. Té com, no sé, té un baix que et fa moure el cos, et fa sentir el ritme allà. I quan el Xavi em va dir que per l'àlbum la volia, dic, directe, perquè sé que el Xavi la podria exprimir i podria treure un bon tema d'això. També hi ha una, que és la de Banjul, que, es veu molt que és diferent, que és com així rigui, no? Va ser amb un amic a casa que era, escolta reggae bàsicament ell i dic, que t'ensenyo com va aquest rotllo de produir. I va sortir aquesta base que ens va bundir molt i vam dir, vinga, cap endavant. El sample, no? Que guai. Que a Banjul hi ha com uns versos de Daura Mangara que, ostres,
vam veure i vam dir, ostres, ens fa il·lusió que també hi participi. Les col·laboracions van sorgir així espontàniament o hi va haver temes que vas dir, aquest tema ve de fer amb tal persona? Bueno, hi ha que sí, que deia... és que... Mira, el de Mangara, edició d'últim moment també, de fet ho va gravar amb el mòbil i no ens hem vist en persona, potser ho vam coincidir un cop. De fet, és que la cançó és una experiència personal amb gent de Banjul, on vaig estar a un camp de persones refugiades a Roma, i és sobre records d'allà, i volia posar un àudio d'un col·lega d'allà, però no vaig poder, bueno, és igual. I fa poc vaig veure el Daura, que estava a l'Insta, i va ficar no sé què de Banjul, i vaig dir, tio, que ets d'allà? I diu, sí, tal. Tio, pots ficar uns versos? Ah, pues sí, tal. I va sortir així, vull dir que no, això va ser bastant... M'agrada més la història aquest. Després hi ha altres, per exemple, a Right Now amb l'Acros, doncs hi ha gent que li vaig dir que al final no va poder, doncs el Valtònic i el Pur Tràmit, hauria sigut un quarteto, però bueno, al final amb l'Acros va quedar de puta mare. Després, altres... Hi ha altres col·labos que no van ser la primera, que vas rolant, vas pensant, i aquest, qui encaixaria? Però jo sempre intento pensar en gent i apostar. La de Gucci Flow m'agradaria comentar-la també ràpid, perquè Gucci Flow m'agrada que el Gordo també va ser com l'últim incorporat, però justament el Gordo, un tio que ha estat tants anys... Sí, el Gordo, però per qui no el coneixi, avui mirant Instagram i així he sentit que l'àudio sentia la música de la cançó de no sé què, no sé si es pot dir o és un secret. No, cançó, no. És que si us ensenyés, és que m'agradaria fer un reportatge d'ensenyar tots els àudios que hi havia abans de que em passés la col·labo de tio, no sé què. Que vaig gravar amb la tele ficada de fondo, tio, vaig oblidar apagar-la. Dic, tio, qui grava amb la tele ficada de fondo? No te'n dones compte? I tu, si és la capella, se sent allà, no sé, la ruleta de la suerte, jo que sé que estava mirant, tio. Però el Gordo, aquell tema em mola perquè està el Gordo, algú tan veterà, però després està el Rajola, que porta poquet, i també està el meu cosinet, que és el Lil San, no ho sabia, que té 18 anyets i està nou de trinca, i m'agrada poses el meu cosí, que és nou, i després de cop entra el Gordo, que és el veterano dels veteranos. I aquest tipus de coses m'agrada. Que guai, no?, aquesta mescla. Ja per anar acabant, la música urbana són els pares, també hi ha molta crítica, una mica, o jo ho entenc així, no?, el postureig que hi ha al voltant del rap, de fardar de les coses que hem comentat abans, Bueno, què en penseu de la relació entre el postureig i el rap? Bueno, és com no es pot separar al final, perquè inclús jo sóc de l'altra banda, com que jo no sóc gangsta ni res d'així, jo haig de fardar que no sóc gangsta, que és el típic també. Jo dic, tio, tu vas d'això, però no, jo sóc de barri, jo sóc així. I el que de veritat vagi, o s'ho cregui, que és un màfies, doncs dirà, tio, jo tinc no sé què. Jo crec que inclús quan vas d'humil és una mica postureig. Inclús jo, encara que vagi de no, tio, sóc una persona humil, al final també t'estic dient, no, tio, jo sóc humil, mireu-me. No sé, bueno, no sé com final. Cada loco con su tema, no, Marc? Com ho veus tu? No, clar, al cap i a la fi, el món del show business, de l'artiseo, no? El que has de fer és que la gent es fixi en tu si vol ser rentable, no? És a dir, ja sigui per A o per B, amb la teva música o amb la teva imatge, has de fer que es fixin en tu. Podríem debatre sobre si el fardar de diners, el fardar de marques cares, el fardar de objectes de luxe que en un passat només podien adquirir persones molt reduïdes. Si el fet de fardar d'això potser sí que és un acte reivindicatiu en el hip-hop, potser sí que ho seria en un passat, però jo crec que ha desembocat en que cadascú diu la seva, en què cadascú diu que el seu és el millor, en tancar portes, però bueno, cadascú que pugui fardar del que pugui i endavant. Sí, s'ha anat una mica de les mans, potser. Ja per anar acabant, la música urbana són els pares, el teniu a YouTube. Projectes futurs? Esteu pensant en presentar aquest àlbum, entenc? No? Jo crec que el Xavi i jo tenim ganes de treballar junts força més i bueno, jo no he tret, cantant tinc cançó de 6 del matí. Bueno, jo, el Barri M aquest, sóc jo. Ostres, no en tenia ni idea. Has preguntat col·labo si no t'ho he dit, clar, si és ell, tio. Barri M, hola, encantat. Hola. Bueno, perquè la meva idea és firmar les produccions amb l'Armario i els temes que vagi traient jo individualment, doncs, amb aquest nom, no? I jo m'estic preparant alguna per finals d'abril. De moment no tinc intenció de fer publicitat encara, però bueno, tinc també una intenció molt semblant a que tenia el Xavi, amb diversos registres, un treball complet. Tinc ganes de
clar, jo encara no he tret res personal en el hip-hop i tenia ganes de començar amb un treball. I bueno, ja us faré saber més quan arribi el moment. Gràcies, estarem al cas. I tu, Xavi, què tens pensat? Bueno, ara toca fer promo, que és un pal que flipes, però toca fer promo al mixtape una mica, fer vídeos, estic mirant de fer vídeos una mica més pros, encara que s'hagi de poquina. Concert, presentació, possiblement en 2 setmanes, possiblement, però no ho vull assegurar. I bueno, tinc un àlbum en stand-by ja fa quasi 2 anys pràcticament, que és de boom-bap, és de storytelling, i és que quan són projectes per mi molt importants sempre vaig fent, després ho deixo, i va arribar aquest, i de cop em vaig ficar a fer aquests temes i he tret això. Però tinc un projecte que sí, que són beats meus, els beats estan triadíssims des de fa mesos i mesos, les lletres estan quasi totes acabades, bueno, s'han de retocar, i és un projecte, sí, que espero treure aquest any també, i possiblement també amb un còmic, perquè m'agrada dibuixar i vull tornar a la meva essència de petit, m'agrada fer còmic. Però bueno, no asseguro res, ja ho veurem. Molt bé, gràcies, Xavi, i ostres, hem descobert moltes coses, vull dir, ha valgut la pena l'entrevista. Fins aquí el Rap and Rap, gràcies per veure'ns i per seguir-nos, i salut i rap.